xespa se m'ha fet. Així, espereu. Ja tinc aquí. Però quan jo era petita com vosaltres, era del meu avi, de l'avi Ignasi. Jo cada dia, al sortir de l'escola, venia aquí. A la una, a les dues i a les tres. Algunes ciutats és veritat que han pres la decisió de no fer cap activitat. Nosaltres ho hem fet per diversos motius. Primer, lògicament perquè no podem renunciar a la nostra festa major i igual que hem fet amb altres activitats i amb altres qüestions, hem fet aquest esforç d'adaptació a les circumstàncies actuals de fer-la. Per altra part també pensem que tot el sector de la cultura necessita un recolzament específic i en aquest sentit el fet de poder fer aquestes activitats, de contractar serveis, de donar una certa capacitat de gestió al sector cultural, també és una manera de donar-li aquest suport. La teva barretina, fill? Ah, sí, la barretina! Els artistes, evidentment, donem molt valor i estem molt agraïts a tots els ajuntaments que estan confiant en continuar les seves programacions, en donar-nos el suport també, no?, de continuar fent cultura, vull dir, perquè la cultura, evidentment, és segura, sembla aquí un mite, però... Sí, tothom que vingui al teatre, als ajuntaments, que sigueu valents, que veieu que les mesures de seguretat, que tot està supercontrolat i que necessitem cultura. El món de la cultura, sobretot els músics i tot el món de l'espectacle, està patint molt. Llavors, em sembla perfecte que un ajuntament adapti la festa a les noves circumstàncies. Em sembla molt bé. Por parte de alcaldes, regidores, que estén haciendo eventos así, cumpliendo los protocolos para que los pequeños puedan disfrutar de esto, creo que es bastante positivo. Penso que és important no perdre la normalitat. Tot i el coronavirus, pues, crec que és interessant que els artistes apoyar-los i gaudir de les seves actuacions. Aquí unos años se valorará muchísimo porque a nivel cultural y a nivel profesional lo estamos pasando muy mal todos los sectores y cualquier pequeña cosa que se haga, por mucho que cueste y por el gran esfuerzo que sea, pues nos da la vida y es un placer poder tocar en un escenario en estas condiciones, aunque sea ver a la gente sentada y con mascarilla, pero es un placer hacer música. Somos bailarinas además y es algo que nos afecta mucho y que se hagan este tipo de fiestas y se puedan adaptar lo mejor posible es de muy agradecer, la verdad. Todo lo que es cultural se tiene que seguir haciendo y mirar nuevas maneras para mantener distancias y tal, pero no se tiene que dejar de hacer. No tienen nada mejor que hacer que estar mirando a aquel muchacho de 20 años borracho sentado en aquel banco. Están hablando, relacionan juventud con droga, ropa ancha, delincuencia, el fracaso y la bebida. Mientras el país lo hunde en puretas de mierda, trajeados que nos roban puestos de coca hasta arriba.